M'haureu de disculpar perquè, és clar, a mi quan em van convidar a fer aquesta conferència, que això ja fa 3 anys gairebé 2 anys i una mica més, jo vaig pensar que parlaria d'una altra cosa, jo vaig pensar que parlaria de qüestions de lingüística relacionats amb la tradició i la innovació. Però és clar, han passat anys. I aleshores la meva situació, el meu context ha canviat completament i ara estic posada en una tasca que m'omple les 24 hores del dia i no són 24, però 16 us puc ben assegurar que sí. Confio que no continuarà durant molt de temps això, perquè no es pot resistir, i per tant jo us havia de parlar avui d'allò a què estic dedicada des de fa un any, ara justament un any. L'1 de setembre vam prendre possessió i vam sortir elegits a començaments del mes de juny, el nou equip, i per tant he procurat adaptar-me a les circumstàncies. Soc, doncs, el tema d'avui és fruit de les meves circumstàncies actuals. Em perdonareu, doncs, que no parli de lingüística, sinó que parli de paraigua, d'organismes, etc., que tenen a veure, això sí, amb la llengua catalana, i que hagi agafat el títol del col·loqui de tradició, em sembla, és tradició i innovació, ara anava a dir modernitat, doncs traducció i innovació, per aplicar-ho precisament en aquest organisme que ara dirigeixo. Voldria agrair-vos a la Junta i al comitè organitzador d'aquest col·loqui de l'AIC que m'hàgiu convidat a fer una conferència. És veritat, és la primera vegada que ho faig. No ho havia fet mai i em fa molta il·lusió. La veritat és que em fa molta il·lusió. Us agraeixo també a tots vosaltres la vostra presència. Parlaré d'això, tradició i innovació en l'IEC. Aquest també va així? Sí. Va. En l'IEC del segle XXI des d'aquest punt de vista. La primera reflexió que em faig sempre és quan nosaltres sentim parlar d'acadèmies, de les acadèmies. Jo sóc la primera que ho he fet, eh? Sempre pensem en alguna cosa, en algun ens que és obsolet, entre cometes, una mica inútil, que agrupa tota una sèrie de persones que hi són allà perquè han tingut una trajectòria determinada, la majoria grans, ja, grans, que van seguint el seu ritme, que no es volen sotmetre, que no es volen sotmetre a cap regla, a cap canvi, a cap ordenació, etcètera, etcètera. I probablement tenen raó perquè pensen sobretot en aquells ens acadèmics propis dels imperis, per dir-ho d'alguna manera, que el que fan sobretot, o el que s'han creat, és com a ens representatius d'aquest imperi, amb una voluntat precisament de fer lluir l'imperi i honorar el que són els membres o els seus membres més il·lustres. I per tant, aquesta és la imatge que tenim d'allò que seria una acadèmia canònica. Jo sempre penso en l'Acadèmia Francesa, no? En l'Acadèmia Francesa. Esclar, si de tot el que en diem acadèmies agafem la part de les acadèmies de la llengua, ja podem veure que és una mica diferent. Per quina raó? Perquè les acadèmies de la llengua, siguin o no siguin, sense perdre aquest simbolisme imperialista i honorífic, representatiu només, que poden tenir, es veuen obligades a fer alguna cosa de feina, que és, tenen una missió, que és almenys orientar sobre l'ús de la llengua, sobre el bon ús de la llengua, perdó, sobre el bon ús de la llengua, o establir, per tant, alguna feina han de fer, perquè si no, no poden orientar sobre el bon ús de la llengua. I a més, com que se suposa que per orientar el bon ús de la llengua no només es pot fer en discursos, sinó que es fa també amb eines que recullin aquest bon ús de la llengua, doncs l'obligació de fer una gramàtica o unes orientacions gramaticals, un diccionari, ja no unes orientacions lèxiques, sinó un diccionari que és el més representatiu de les acadèmies, això ho han de fer. Però és clar, si ara nosaltres posem aquí l'Institut d'Estudis Catalans, ens adonem que això és tot una altra cosa. Que és tot una altra cosa. Primer perquè d'imperi, no sé, que anem molt enllà, que ho podem parlar metafòricament, la veritat és que no en tenim. I que és veritat que podem tenir institucions representatives només, però és un luxe. I tots sabem que, com deia abans el secretari de Política Lingüística, que o ens espavilem o no som. I, per tant, estar sempre en aquest estat permanent d'activitat
És gairebé una obligació que tenim les persones que no volem o que volem afirmar que volem continuar sent i volem ser d'una manera cada cop, si pot ser, més digna. Per tant, és una altra cosa l'Institut d'Estudis Catalans. D'acadèmies, normalment a les acadèmies, en aquestes orientacions que he dit abans, se'ls suposa doncs, que si han d'orientar sobre el bon ús de la llengua, fan prescripció. Ja sabeu que la prescripció té molt mala fama i, per tant, hi ha molts organismes, fins i tot acadèmics, la Reial Acadèmia Espanyola és un exemple, que fugen de la paraula descripció i diuen que no fan descripció, que fan descripció, que no fan prescripció, que fan descripció. Que aleshores un es pregunta, i cal aleshores una acadèmia per fer descripció? Perquè és clar, els grups d'investigació en lingüística ja en fan de descripció, perquè ens cal un organisme que faci més descripció. A veure, jo crec que sobre això, cadascú ha fet els seus més o seus menys, però rau, com deia abans, que els organismes en èpoques democràtiques intenten fugir d'aquesta paraula que els resulta una mica incòmoda, prescriure, es pot prescriure, però al darrere hi pot haver consens o hi pot haver, si voleu, fins i tot, actes autoritaris, però es prescriu. I això no es pot evitar. I d'altra banda, hi ha organismes que el que volen és posar-se a l'alçada d'altres organismes que no tenen el caràcter d'acadèmies. I sobretot aquest embolic és sobre el que vull parlar i quin és el paper o la idiosincràsia de l'Institut d'Estudis Catalans en aquest panorama. Sobretot per fer veure, com us deia abans, que l'Institut d'Estudis Catalans, és veritat, és una acadèmia, que no es va dir acadèmia, sinó que es va dir institut, però té caràcter acadèmic, lògicament, que no pot defugir la prescripció perquè ho necessitem, necessitem la prescripció, però, segon, que no necessàriament la prescripció està renyida amb la descripció, és el tema que volia dir abans, partim d'aquesta falsa dicotomia entre prescripció i descripció. Una cosa és l'acte final, però l'altra cosa és com s'arriba a prendre una decisió en un acte final i que és, com us deia abans, per la seva singularitat, una acadèmia, entre cometes, que no es pot permetre el luxe de ser purament representativa, sinó que ha de ser una institució de treball, si és que realment vol fer alguna cosa. Jo recordo que quan a mi em van fer membre de l'Institut d'Estudis Catalans, que era l'any 89, exactament, l'any 89, que encara hi havia el senyor Ramon, recordo, i ara ho trobem, una actitud absolutament paternalista, perquè ho era, però la manera en què em va rebre va dir esperem que facis molt bona feina, i això que faig així és literal, esperem que facis una molt bona feina. Bé, què volia dir? Vol dir simplement vens a acollir-te, vens a formar part d'un organisme en què realment tenim ganes de treballar. Per què l'Institut d'Estudis Catalans és una acadèmia singular, una acadèmia especial? Mira, a mi l'he descoberta fa poc, aquesta frase de l'Enric Pujol, que és que ho explica, diu una cosa diu, la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, l'any 1907, va ser una de les primeres mesures que va adoptar la Diputació de Barcelona després del triomf de Solidaritat Catalana. D'aquell mateix any, la iniciativa, i aquesta és la important, la iniciativa no era fruit de cap improvisació ni circumstància casual, sinó que responia a un programa d'institucionalització cultural de gran abast que, a son torn, s'inscrivia en el projecte de constitució d'un organisme de govern propi reclamat des de la mateixa aparició del catalanisme polític a les darreres dècades del segle XIX, però que no es va poder concretar fins a la constitució de la Mancomunitat l'any 1914. Per tant, fixeu-vos que al darrere d'això hi havia un pla, hi havia un programa. Per tant, l'Institut ja va néixer d'alguna manera, si volem dir, marcat. Va néixer una institució que del que es tractava era que vertebrés, que hi ajudés a vertebrar, a posar els elements, les vèrtebres, d'això que es considerava, d'allò que volíem que fos una nació, un poble, una unitat. I, per tant, no podia defugir la singularitat en què va néixer i la singularitat que després l'ha perseguit. Com sabem, l'any 1907 va néixer l'Institut
I va néixer l'Institut, i això és el dictamen d'acord de creació de l'Institut del CET, diu que té per objecte, i això ha canviat molt, la superior investigació científica de tots els elements de la cultura catalana. En realitat, investigació científica de tots els elements de la cultura catalana, si fóssim racionals i donéssim a catalana adjectiu el valor que realment té en el sentit ampli, seria allò que anomenaríem catalanística i que no caldria canviar o precisar o fer una nova excepció en el diccionari. Després en parlaré sobre la catalanística, perquè amb aquesta cultura i catalana en tindríem prou. Però com que no en tenim prou perquè això permet una lectura molt restrictiva de les coses, doncs aleshores hem de recórrer a altres tipus de mecanismes expressius. I diu, i els fins de la cultura catalana que assenyala l'Institut, l'acord de la seva fundació, els fins de la cultura catalana que assenyala l'Institut, l'acord de la seva fundació podrà realitzar, aquí hi ha una cosa que no va, per tant que quan ho han picat d'acord amb la seva fundació, podrà realitzar-los amb la publicació de volums, revistes o anuaris, publicacions, formació d'un arxiu i una biblioteca, això va ser la Biblioteca de Catalunya, obertura de concursos, conferències, missions d'exploració, la difusió del coneixement, viatges d'investigació i d'altres medis de treball científic. I això va ser la creació de l'Institut. És clar, quan Prat de la Riba, que era un home que pensava en termes d'estat, encara que en aquell moment ell mateix no es deia en termes d'estat, però pensava en termes de nació, en termes de comunitat completa, va impulsar la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, ell ja la va impulsar amb aquesta idea, amb la idea de vertebrar allò que s'anava constituint o reconstruint com a nació. Per tant, ens trobem que la primera cosa, la primera feina que va donar l'Institut, i per això va crear una secció, que era la secció històrico-arqueològica, era recuperar tots aquells mecanismes que ens identificaven, tots aquells mecanismes que podrien, d'alguna manera, ser baules de la identitat. D'aquí la secció històrico-arqueològica, perquè on els anava a buscar? Els anava a buscar en el passat. Per tant, es tractava d'anar recuperant tots aquells elements que donaven cohesió a tot un poble, bàsicament. En un moment determinat, l'Institut, l'any 1911, va passar de la història, és a dir, que continuava sent central, bàsica, va passar a la creació de dues seccions més. La secció filològica, com sabeu, que s'havia d'ocupar de la llengua i gràcies a la labor de Pompeu Fabra es va poder ordenar la llengua, es va poder donar una llengua de referència, fixeu-vos en el fons, funció acadèmica, i la secció de ciències. Per quina raó? Perquè el patrimoni que identificava el poble català en general, en el sentit més ampli possible, no era només les històries erudites, els monuments, etcètera, etcètera, sinó també tot el que era el patrimoni natural, tot el que era el patrimoni natural, i a més tot allò que com a coneixement podia produir, parlo de química, de física, de matemàtica, i que també identificaven la riquesa d'aquest poble. Per tant, en un moment determinat ens vam trobar un institut que en tenia tres de calaixos. El calaix de la història, la vertebració de la identitat, dels elements d'identitat, el calaix de la llengua, la llengua com a element referencial, la columna vertebral d'aquesta identitat, i la part del patrimoni natural i de tot el que se representava la innovació en aquell moment en coneixement científic, perquè aleshores es feia molt aquesta diferència, que és el que la projectava com a poble amb coneixement, poble culte, cap a un futur propi, el mateix futur, en el mateix panorama en què hi havia els altres territoris, els altres països que es denominàvem països de cultura. I per tant, la secció filològica se li va encarregar, fixeu-vos, d'estudiar científicament la llengua, sí, però també inventaria el seu lèxic, per tant, el diccionari, i fer-ne el diccionari i fomentar el seu ús i imperi dins i fora de la nostra terra. L'extensió del coneixement, l'extensió de la llengua. I la missió de ciències, observeu la diferència, el contrast que avui ho miraríem d'una manera completament diferent, era publicar obres, memòries, ressenyes d'investigació, és a dir, visualitzar, fer visible
posar damunt de la taula tot allò que fèiem, tota la nostra potencialitat quant a creació de coneixement. Dur a terme empreses científiques, establir laboratoris d'investigació, assessorar la Diputació i correspondre amb els centres científics estrangers i des del començament l'Institut va ser reconegut per la Unió Acadèmica Internacional. Per tant, aquest era el mandat. Ara observem, si nosaltres pensem en aquesta creació i ho recuperem en el present, diem, per què se singularitza l'Institut? Com a, i poso entre cometes encara, acadèmia, nom que es va rebutjar, que es va defugir. En què es va singularitzar? Doncs almenys es va singularitzar en tres coses, en relació a totes les altres acadèmies. Primer, és l'únic ens acadèmic de creació pròpiament catalana. No n'hi ha cap més. És a dir, unes són reials, de creació reial, les bones lletres és carlina, però de creació pròpiament, des de les institucions, des de l'administració, per dir-ho d'alguna manera, catalana, l'Institut d'Estudis Catalans és únic. Va ser fundat per Prat de la Riba, que aleshores era el president, no de la Mancomunitat en el moment que es va crear, sinó de la Diputació de Barcelona. Segona, té un caràcter pluridisciplinari, per tant, es va defugir aquell model sobre el qual es va inspirar, que era l'Institut de França, l'Institut de França, que volia dir una federació d'acadèmies temàtiques, que en el fons es federaven i per tant mostraven la diversitat a partir de la seva federació. Aquí es va crear un institut amb temàtiques internes diferents que per tant constituïen, que és una cosa diferent, una cosa ja constituïda específicament, que es federa per formar el mosaic, i la creació directa d'una sola unitat, conformat per totes aquestes matèries, que quedava justificat, com he explicat abans, perquè es creaven totes aquestes seccions, etc etc. I això és, és molt singular. Observeu, és molt singular, perquè si nosaltres revisem en aquest moment quina és la situació bàsicament de les acadèmies, les mateixes acadèmies que operen en els territoris catalans. Veurem que són específiques temàticament. Algunes agrupen totes les ciències, o diuen de ciències i doctors, etc etc. Però un ens que sigui pluridisciplinari, perquè abraça, en principi, o vol abraçar tots els àmbits de saber, i per tant que es pot ocupar de totes les àrees, és absolutament singular. I la tercera, i molt important, i és perquè l'Institut compta amb membres de tot el territori catalanoparlant. Per tant, pensa en termes de territori catalanoparlant. Pensa en termes de llengua. El territori conformat per la llengua que ens és comuna. I, per tant, no pensa en termes administratius, de separacions, diguem-ne, administratives, sinó que pensa en termes de llengua. I això, quina conseqüència té? La conseqüència que inevitablement, i això no ho he posat a la transparència i ho hauria hagut de posar, inevitablement la mirada que ha d'adoptar l'Institut d'Estudis Catalans per la seva pròpia fundació, diem-ne, per la seva pròpia idiosincràsia, és una mirada que ha d'abraçar totes les varietats de la llengua catalana. Perquè ha d'abraçar la llengua catalana. No ens posem ara en qüestions de nom. Ha d'abraçar la llengua catalana. I aquesta és la raó per la qual té membres de tota la comunitat, de tota la comunitat lingüística. Després tornaré en aquest punt quan parli dels esculls que al llarg de l'evolució s'han anat presentant. Però pensem en aquestes tres singularitats. Ja sabeu, a més, que, evidentment, la tasca de Fabra de fixació de la llengua va reeixir com va reeixir i va ser tan ben acceptada, perquè és cert que Francesc de Borja Moll, en el cas de les Illes, i Sanchis Guarner, en el cas del País Valencià, es van encarregar de fer unes adaptacions que fessin, ara ho dic metafòricament, més païble, més digerible, més pròxim, més anostrat, per dir-ho d'alguna manera, que anostressin aquestes indicacions a allò que eren les especificitats d'algunes d'aquestes varietats o parts del territori. I això no ho hem d'oblidar mai, la tasca de Fabra és central, però la tasca de Moll i la tasca de Sanchis Guarner són les que van assegurar aquest eixamplament, aquesta extensió, i que reeixís l'empresa de la manera que va reeixir. Molt bé, ha passat molt temps de tot això.
I realment, en el moment en què nosaltres, en què pensem en l'època de la fundació de l'Institut, Prat de la Riba, començaments de segle, i la d'ara no té res a veure, és evident que la situació de la llengua és diferent. En quin sentit és diferent? En aquell moment es tractava de recuperar dos segles d'oscurantisme. I en aquest moment podem dir que, en primer lloc, gràcies a la tasca de Pompeu Fabra, que podria estar desactualitzada l'any 78, l'any 78, nosaltres partíem ja de l'obra de Pompeu Fabra. Per tant, de gramàtica de l'any 18, sí, però és igual. De diccionari de l'any 32, sí, però diccionari. D'ortografia de l'any 13 amb les remodelacions posteriors, sí, però no partíem de zero, partíem d'unes eines determinades que era una cosa important. Ara, que és veritat que el context no és el mateix, és evident. És evident que el context ha canviat molt i que la llengua ha fet molts passos endavant, però hi ha un fet que continua sent constant, que és el context de minorització, el context de falta de reconeixement de l'Estat, que d'alguna manera hauria d'aixoplugar tot aquest mosaic de variació, doncs la manca de reconeixement i d'actuació en conseqüència del propi Estat, que no es reconeix com un Estat plurilingüe i plurinacional, no s'hi reconeix, i com que no s'hi reconeix, doncs estem a començaments de segle que es va fer una empresa per iniciativa en aquell moment catalana, però que en el conjunt de l'Estat no tenia grans repercussions. Va ser una empresa nostra, per dir-ho d'alguna manera. I això continuem mantenint. És veritat que avui la llengua és una llengua viva, amb tots els problemes que tenim, que després ja ho direm, però que sigui viu, que disposa de molts recursos disposa la llengua. Tot i que sabem que disposar de molts recursos no assegura d'una manera absolutament infal·lible l'ús de la llengua, ja ho sabem. Però que disposa de bons recursos, és veritat. Però que contínuament, de la mateixa manera que hem dit, que aquest context de minorització sembla perpetu, sembla que no acabarà mai, no serà mai, etc., doncs també tenim, contínuament, tenim una sèrie d'esculls, una sèrie d'obstacles que ens obliguen, d'una banda, a estar vigilants perquè no podem baixar la guàrdia, i això s'ha dit moltes vegades, no podem baixar la guàrdia, però d'altra banda, que entorpeixen, alenteixen, moltes vegades fan complicat i s'han de fer moltes maniobres per no sortir de l'autopista central, que és el nostre rumb, que és el que hauríem de tenir clar, és l'autopista central. Aleshores, esculls com què? Evidentment, tots els esculls parteixen d'un fonament, d'una estratègia, la fragmentació. Allò que diem en castellà, divide i venceràs. Doncs és això, és exactament això. Que neix que per primera vegada el Parlament català de Catalunya es parla en castellà. Intent de fragmentació, després la cosa va continuar i ara en aquest moment ja n'hi ha més d'un grup que alternant-ho, no alternant-ho, etcètera, etcètera, però el castellà ja ha aparegut al Parlament i ja comença a ser una cosa habitual que hi hagi fragments en castellà, fragmentació, intent de fragmentació. L'aparició de determinat partit polític va aparèixer per fragmentar. Però n'hi ha hagut d'altres d'intents de fragmentació. Per exemple, en el moment, i després ho diré en positiu, alerta, en el moment del naixement d'un organisme que posava al mercat, bàsicament, eines que tenien l'adjectiu normatiu, fixeu-vos, normatiu, és un intent de fragmentació, no és una altra cosa. Ho podem mirar, totes les coses tenen punts de vista diferents. Per tant, si jo m'ho miro des del punt de vista de qui les ha produïdes, aquestes eines, dic no, jo he produït unes eines perquè el que volia era que la comunitat a què m'adreço tingués realment unes eines de referència que se les sentís com a més pròximes i, per tant, les pogués seguir. I no
unes que no se sentia com a pròximes, sinó se les sentia llunyanes. Bé, és un punt de vista. Ara jo m'ho miro des del punt de vista del conjunt. En el moment en què apareixen eines que unes tenen explícitament l'adjectiu normatiu i les altres no li tenen, però se'ls hi suposa, perquè era el mandat de l'Institut d'Estudis Catalans, desenganyeu-vos, això és un intent de fragmentació i sabem perfectament com va néixer l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, com un intent de fragmentació. Ep, què és la situació d'ara? Jo diria que no, però jo sempre tendeixo a anar endavant. Jo intento que l'autopista no me la tallin. És a dir, per tant, en el moment que tu trobes un escull, s'ha de fer alguna cosa per recuperar, sobretot si hi ha bona voluntat, per recuperar l'autopista, per recuperar poder anar per l'autopista. Per tant, una cosa són els inicis i l'altra cosa és la situació actual. Com pots superar alguns d'aquests esculls? Doncs, per exemple, tu pots recuperar un escull sobre la base de que hi hagi una bona harmonia i aleshores pactar per la llengua. Doncs bé, en el cas d'eines normatives al mercat que es diuen normatives, doncs intentem-ho fer d'una altra manera. Intentem, per exemple, fer un pacte o fer un acord, i és l'actual, que treballarem tots per una normativa unitària. En el moment que diem, nosaltres amb independència de la proximitat o no, el que volem és fer una normativa que sigui unitària i que ens abraci a tots, què suposa això? Suposa que uns renuncien a la seva pròpia idiosincràsia i de proximitat al territori, però els altres a què els obliga? Els obliga a eixamplar la visió, de quins fenòmens hi haig de posar en aquesta normativa perquè realment pugui tenir la condició d'unitària. Per tant, fixeu-vos que són elements estratègics que s'hi ha d'anar jugant. Si és, a veure, sempre es pot trencar la baralla, sempre es pot dir abandono, però si un o una persona no abandona, doncs aleshores ha d'anar a buscar aquestes estratègies. Per tant, aquesta és la raó per la qual la superació, jo confio que sigui la superació de la fragmentació de les eines normatives, s'ha de poder superar amb la posada en el mercat, a l'abast de tota la població, d'unes eines que tinguin caràcter unitari. I després ja veurem, i com pot ser que unes eines puguin tenir caràcter unitari? Això ho veurem al final perquè ja és la proposta de futur. Ara simplement hem estat repassant una mica l'evolució. Hem dit, sí, molt bé, vam ser creats, en aquell moment semblava una etapa de glòria que conservaríem tota la vida, malauradament ja vam veure que va durar molt pocs anys, etc, i després vam tornar a començar, que quan vam tornar a començar la situació no era la mateixa, no? Però vam tornar a treballar i vam tornar a remuntar la situació i hem aconseguit doncs, que la situació, diguem-ne, superficialment sembli normal, però com deia també el secretari de Política Lingüística, però profundament no era normal perquè que la llengua reculava ho sabíem des de fa molt de temps, però fèiem veure que no, i anem anant caminant. Que hi ha hagut aquests esculls i hem intentat explicar-nos, perquè no podem defugir la realitat. Per tant, quan un escull és un escull, s'ha de dir que és un escull, s'ha de dir que és un obstacle. No podem dir, no, és que és una benedicció, com diu que feien els asteques quan els espanyols van arribar a Mèxic, que cada vegada que els atacaven deien, no, és que això és un regal dels déus per posar a prova la nostra fortalesa. Va, doncs, clar, nosaltres no ens ho mirem d'aquesta manera. És molt pesat, realment és molt pesat. L'actitud militant és molt pesada, les coses com siguin. Aleshores, és el que intentava explicar. I, a més d'això, en aquests esculls, que no sé si serien esculls, s'hi han anat afegint altres coses. Per exemple, s'hi han anat afegint, i ara això ho dic mirant-m'ho des d'Institut d'Estudis Catalans, decisions governamentals dels governs que, en el fons, amb la seva pròpia ideologia i la seva pròpia línia d'acció, han actuat d'una manera determinada. Per exemple, quan es va crear la Generalitat, quan es va aprovar l'Estatut d'Autonomia, es va crear la Generalitat Catalana, i a l'època de Jordi Pujol, hauria pogut optar per dir, molt bé, doncs, hauria pogut optar, jo no dic que hagués d'optar per això. Tenim un Institut d'Estudis Catalans, recuperem la seva centralitat i fem com el Max Planck, és a dir, dotem-lo
dotem-lo d'elements, agrupem-hi la recerca científica del país, de tal manera que a partir d'aquí sigui un nucli, una xarxa, una constel·lació de laboratoris i centres de recerca vinculats en això. Bé, doncs no es va agafar aquest model. I el model va tornar a ser de fragmentació. El model va tornar a ser que el govern va crear els seus propis organismes, sobretot els organismes d'assessorament. No van partir dels científics o els tecnòlegs del país, sinó que van crear els seus propis organismes d'assessorament, que ara encara continuen, en lloc, i van posar-hi científics del país, però no en termes d'unitat com podria ser, haver agrupat els científics i els tecnòlegs del país més representatius, que no hi són mai tots, alerta, jo no parteixo de la base, que els que no entren en un organisme és perquè siguin més bons que els altres. Sempre dic que quan tu et donen un premi o entres en un organisme és perquè tens algú ben col·locat que et vol bé i reconeix la teva feina en el lloc més adequat. Per tant, bàsicament, quan perds la innocència ja veus que les coses funcionen així. Doncs bé, s'hauria pogut optar per això, doncs no es va optar per això. És més, cada vegada s'ha anat aprofundint molt més, aquesta separació del que era l'Institut d'Estudis Catalans. Les universitats s'han espavilat, han competit entre elles, cada una diu jo soc més que tu, i per jo soc més que tu cada vegada tinc més organismes propis, més campus científics, més campus d'excel·lència, més jo a mi em diuen excel·lent i a tu no et diuen excel·lent, encara que l'excel·lència no vagi acompanyat de cap dotació, és igual, l'etiqueta mateixa alba. És a dir, és una cosa ferotge, amb ulls ja de persona gran, és una cosa, jo la trobo, si em permeteu l'expressió, ridícula. És ridícula. Per això mirat ja des de la senectut. Per què? Perquè quan ets al ball no ho veus. Lògicament competeixes com els altres. Però és així, és ridícul. Els jocs que ens estem portant, en lloc d'unificar, anem cap a la fragmentació per competir, és absolutament ridícul i ens afebleix. Però bueno, és el que passa. Llavors la universitat ha creat, centres crea, uns que són més importants que els altres que són reconeguts i tenen dotació, els altres que també són reconeguts però que ells no tenen dotació, fragmenta i venceràs, fragmenta i venceràs. Des del punt de vista universitari, què ha passat? Allò de la fragmentació que us he dit abans, doncs més aviat des de les universitats, això de l'Institut d'Estudis Catalans que ens fa la competència, que ara ens demanen exempció de docència perquè un posi la recerca a l'institut, etc. L'institut que no sigui centre de recerca i així no podrà optar a les mateixes convocatòries que optem nosaltres, etc, etc, etc. Torna a ser aquest mateix caos, fixeu-vos. Tot és així. I des del punt de vista social, què és això de l'Institut d'Estudis Catalans? Alguns diuen, ah, sí, és allò del diccionari, és allò de la llengua, però aneu fent una enquesta fora de la població culta i molt relacionada amb la cultura i interessada per la llengua, però fins i tot amb persones militants de la llengua, pot ser que la institució, com a Institut d'Estudis Catalans, no us digui res, ho desconeixen o ho desconeixen parcialment o el que sigui. Però és clar, tu t'adones, jo ara ja fa anys que sóc a l'institut, no? I en Joaquim Rafel encara fa més anys que jo, però quan tu mires les coses des de dintre o les mires des de fora, tu veus dues coses diferents. Jo des de que vaig entrar a l'Institut d'Estudis Catalans, jo vaig veure que allò era un centre de treball. Però ho vaig veure perquè s'hi treballava, eh? No, no és perquè volia veure-ho, no. I si ara em poso, mira, jo me n'alegro que el Ramon Pinyol hagi fet aquesta presentació, perquè si tu ara et poses dintre de l'Institut d'Estudis Catalans, diuen, dirigir l'Institut d'Estudis Catalans és una cosa regalada, representativa, anar a un lloc com un altre, doncs no, no, és feina, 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 molta feina, molta feina. Per tant, com és possible que hi hagi aquesta distorsió entre la visió des de dintre i la visió des de fora? Entre nosaltres. La culpa la tenen els altres i jo mai no parteixo d'aquesta base. Dic que és possible que hi hagi part de culpa en els altres, però part de culpa també deu ser nostra, no? Si passa això, per tant, s'ha de fer una anàlisi molt profunda i molt seriosa de quin és el teu propi comportament. I aleshores, vist des de fora, com deia, a l'institut se'l veu distant,
Molt distant és una cosa, quatre savis que es mouen a la Torre d'Ivori i que discuteixen entre ells, que prenen decisions sense fonament moltes vegades, per això els col·lectius comencen a barallar-se per què s'ha posat al diccionari la paraula, no sé, carallot, que no és això, qualsevol. És a dir, tothom va anar dient la seva, com si no hi hagués raons al darrere de tot això, i és molt més seriós que tot això. O bé, es parla de l'endogàmia. Esclar, és que els de dintre ja trien els que entren. Per tant, aquí hi ha una mena d'amiguisme, etcètera, etcètera. Bueno, és una idea que corre. Com? Tots són una col·lecció de vells. Tots són una col·lecció de vells. Però jo m'ho he sentit dir ara, fins i tot. Jo penso, jo que sóc emèrita, que ja he complert més de 70 anys i dirigeixo l'institut, i em diu, no, és que ho hem de rejuvenir, perquè l'institut és una col·lecció de vells, i tu dius, escolta, doncs jo sóc el davant i ho sóc també. És a dir, i és veritat que l'edat mitjana dels membres de l'institut és alta, que es va fent esforços per rejuvenir-lo, però és alta. I encara hi ha una altra cosa, i això és el que ha donat molt malestar, jo penso malestar social i administratiu, que és, i en el moment en què no s'aclareix qui fa què, és a dir, si comences a deixar que pels diners públics competeixis sense saber exactament com s'han de distribuir, doncs aleshores pots arribar a fer afrontar organismes, però a més queda una cosa molt ambigua. Per exemple, la recerca. Ha de fer recerca l'Institut d'Estudis Catalans? És clar, en els estatuts inicials es deia que sí que havia de fer recerca. Després, molts anys es va parlar d'alta recerca. Després es va haver més modernament hem hagut de precisar que d'alta recerca no en parlaríem ja, alta recerca. Entre altres raons, perquè hi ha matèries en què l'institut ni que ho volgués fer pot fer alta recerca. No tenim laboratoris, com es pot fer alta recerca en determinades matèries? En d'altres és diferent. Però aquesta situació d'aquesta percepció, diem-ne, aquesta percepció de l'institut com d'un organisme que no acaba de justificar el que fa, que potser treballa poc, que tots són amics, que tal, tot això està basat en determinats factors. Per exemple, l'Institut no se l'ha reconegut encara políticament, d'una manera formal, d'una manera explícita i d'una manera solemne. A veure, podem dir que aquest any, a la inauguració, aquest any no, l'any passat, l'any 21, a la inauguració de curs, el president Aragonès, per primera vegada, va declarar que l'Institut era l'Acadèmia Nacional de Catalunya, ell va dir. No va fer referència de les terres de parla catalana. L'Acadèmia Nacional de Catalunya. Però aquest reconeixement solemne i en discurs administratiu, en discurs del govern, d'una manera repetida, falta. Segona, que esclar, l'Institut, almenys en aquest moment, us ho asseguro, no vol cap xec en blanc, sinó que l'Institut vol tenir el finançament necessari i a més vol tenir un finançament que sigui estable. És a dir, que cada any no hagi d'anar passant conselleria rere conselleria i dir quan em donaràs aquest any? I sort que els consellers són bones persones i les conselleres, sobretot les conselleres, són molt bones persones i ho entenen. I com que en aquest moment la llengua, sobretot, és un element transversal del govern, és un eix fonamental del govern, doncs és una ocasió bona, diem-ne, per participar en el finançament de l'Institut. Després en parlarem. Ja he dit el solapament amb altres entitats. El retiment de comptes, alerta, l'Institut tampoc no estava acostumat a retre comptes. És a dir, cada any es fa, això sí, allò que es fa és lliure. Però jo crec que retre comptes no vol dir només això. Retre comptes vol dir una cosa que està posat a continuació, que és el pla d'actuació. Primer, haver dit a començament d'any, aquest any vull fer tot això. Per tant, per fer tot això necessito tant. I a final d'any dir, de tot allò que vaig dir que faria, a la millor això no he tingut temps de fer-ho per aquesta raó o per aquesta altra. Això sí que ho he complert i he invertit tot això. Això és retre comptes. El retiment de comptes és una explicació, no és una cosa freda, un balanç en forma de números i taules que el que hem de mirar és que quadrin les quantitats de baix. El que passa és que funcionem d'aquesta manera. Que dintre de l'Institut hi ha rutines i hàbits de comportament? Lògicament,
a tot arreu se'n creen. És a dir, l'institut no estava... L'institut estava habituat a treballar per projectes, però no treballar amb calendaris. O, en tot cas, els calendaris eren laxos. No passava res, per dir-ho d'alguna manera. No passava res. Que és veritat que l'institut ha crescut històricament sobre la base de personal que s'ha anat incorporant en funció de necessitats d'un moment determinat? Sí. I que en aquest moment el personal de l'institut, el personal de suport de serveis de l'institut, li falta una distribució més adequada? Sí, també és veritat. Per tant, com us deia abans, explicar-se la situació a què hem arribat, també hi ha una qüestió que procedeix del propi institut. Que hi ha molts membres de l'institut que s'han sentit honorats com a les acadèmies ortodoxes i que després de la medalla ja no hi fan res, doncs també és veritat, hi ha falta d'implicació. Quantes vegades veiem companys nostres molt il·lustres que quan escriuen un article de premsa ni esmenten que són membres de l'institut. És falta d'implicació. I que després hi ha una separació bastant important entre la part, per dir-ho, més orgànica de l'institut, les seccions, etc., i la part de les societats filials, on hi ha moltes persones implicades. Què vol dir? Vol dir que en tots aquests anys l'institut no ha fet res, no ha evolucionat? No. No. Aquí tinc una sèrie d'ítems que puc donar fe que tot això s'ha desenvolupat. Hi ha un nivell de digitalització important, molt important, i des de molt aviat, des dels anys 80, s'ha fet un esforç enorme per difondre en premsa i en xarxes socials, que no arribem, és possible, però que s'ha fet un esforç, segur. Que s'ha fet l'esforç de treballar per projectes, també. Que se seleccionen els projectes que es financen amb fons propis, també. Les seccions se n'encarreguen. Que intentem fer un govern col·legiat de tal manera que no és l'ordeno y mando des de dalt, sinó que sigui un consens en què els presidents de les seccions participin en la presa de decisions, sí. Molt bé. I com que vaig acabar, feta la diagnosi, cap on anem per poder dir doncs, que l'IEC és, jo dic que és, però potser vosaltres em direu, millor que posessis més prudentment, vol ser. M'és igual, eh? No m'enfadaré. Però jo dic, és una estructura del segle XXI i nosaltres treballem, i aquesta és la conclusió fonamental, treballem en aquests eixos. Primer, en l'eix, tu saps això, Ramon, en l'eix reconeixement. Nosaltres volem ser reconeguts com l'Acadèmia Nacional de Catalunya i de les Terres de Parla Catalana, sobretot de les Terres de Parla Catalana, en el sentit de la llengua, segur. Sobre quina base? Sobre una base jurídica? Mira, ens és igual ja. És a dir, sabem perfectament que l'argument jurídic serveix en altres territoris per afirmar-se, molt bé. Però al costat de l'element jurídic n'hi ha d'altres que tenen tant de pes qualitatiu com l'altre, que és el reconeixement històric, el treball històric i sobretot l'amplitud de mirada sobre les coses que fas. Vale. Per tant, volem treballar per un reconeixement amb un model de finançament adequat, que sigui mixt, no rebutgem la inversió privada, ja us ho dic, no la rebutgem, sense ser esclaus de res, però no la rebutgem, però distribuït. Què vol dir distribuït? La institució s'ha de sostenir. Si la reconeixem com a Acadèmia Nacional, per tant, el sosteniment ha d'estar garantit, sosteniment, no xec en blanc, i tot el que és l'activitat de recerca, tot el que és l'activitat lingüística, s'ha de reconèixer per altres bandes si no es pot integrar tot això. I l'institut està disposat, si rep aquest finançament adequat, a ser exigent i transparent, com he dit abans, i retre comptes, i una cosa que tenim en mente per aquest model de finançament adequat, que hi hagi acords amb entitats externes, bàsicament privades, per tirar endavant determinats projectes. I també recorrerem a una xarxa de mecenatge. En tot això hi estem començant a treballar, sobretot a les dues de baix. Segona, volem rejuvenir l'institut.
que no ho podem fer sobre la base de la limitació dels membres de les seccions, d'acord? Ho farem d'una altra manera. Ho farem a través de les societats filials i ja veurem si, d'acord amb les societats filials, podem crear algun element que se'n digui l'institut petit, l'institut jove. S'ha de dir d'una manera que no sigui pejoratiu. Però l'institut jove, que això el jove ven, l'institut jove o alguna cosa d'aquestes, de tal manera que persones que estan en plena productivitat, que ja sabem que estan fent currículum i carrera, però puguin realment integrar-se en aquesta estructura de treball. Segon, l'eix recerca. En l'eix recerca ens volem limitar. Només treballarem i finançarem recerca que tingui a veure amb la catalanística entesa en sentit ampli, que és allò que la consellera Geis en diu, per no dir-ne catalanística. Jo sóc partidària d'ampliar el concepte de catalanística, per això ja ho veurem a la comissió lexicogràfica, en diu recerca amb perspectiva de país. Clar, diríem perspectiva de terres, de llengua i cultura catalanes. Vol dir alguna cosa que, per la seva concepció, per la seva finalitat, per la seva aplicació o per l'objecte mateix, tingui a veure amb aquest territori i amb aquesta cultura científica, compresa, en català. No es poden. Nosaltres no volem finançar més projectes, els resultats dels quals es donen en anglès. No s'han de donar en català. I som institut d'estudis catalans. I per tant, en català. Que els centres de recerca competitius de les universitats ho fan directament en anglès, que d'aquesta manera... Sí, però no són institut d'estudis catalans. És que nosaltres som institut d'estudis catalans i no volem competir en aquest sentit. Tenim una missió determinada i la nostra missió és produir discurs en català, produir recerca en català, avaluada externament. I això sí que és una novetat. Fins ara ens ho avaluàvem sols. Ara, a partir d'aquest any que ve, ja hi haurà un comitè d'avaluació de projectes en què hi participaran persones externes. I, per tant, es finançarà allò que es digui això és un projecte de qualitat. D'acord? I després... No podem anar a convocatòries externes perquè no som centre de recerca, però europees potser sí, per tant potenciarem això. Sobre la base de què, aleshores? Sobre la base de la potenciació, de la bona estructuració de la Secretaria Científica. Secretaria Científica. La llengua. La llengua, nosaltres continuarem amb allò que ens toca, que és l'elaboració dels recursos normatius. I continuarem amb l'elaboració de materials que ens serveixen per elaborar els recursos normatius, per prendre decisions en normativa. Per tant, corpus, observatori del seguiment, el seguiment de la qualitat, la comunicació, la difusió de la normativa en els col·lectius lingüístics i tot el tipus de corpus, etcètera, etcètera, tot això ha de continuar perquè forma part de la normativa. És tot el que acompanya l'elaboració de recursos normatius i, per tant, es farà. I els recursos normatius, com aconseguirem allò que dèiem, que anem tots a una, sobre la base d'una ampliació conceptual de la noció d'estàndard. Tots estem molt acostumats a una noció d'estàndard restringida. Què vol dir noció d'estàndard restringida? Aquella que es basa, fixeu-vos al punt de referència, allò que és compartit només, és el nostre referent. Clar, allò que és compartit és l'estàndard. Què vol dir? Que allò que no es comparteix no és estàndard. Però observeu una cosa, i si partíssim de la base, que nosaltres tenim dues menes de competències com a catalanoparlants, és a dir, que d'una banda tenim una competència que és activa, que és tot allò que fem servir, que forma part de la nostra pròpia varietat, lògicament, i tot allò que sabem, tot i que no seleccionem i no ho fem servir de manera regular. Oi que hi ha un munt de paraules o d'estructures que quan llegim una novel·la entenem perfectament la paraula, però no l'has fet servir mai, ni l'activaries mai en el teu discurs? Doncs partim d'aquestes dues capes, la noció de competència passiva i la noció de competència activa. I aleshores, des d'aquest punt de vista, formaríem part de l'estàndard no només allò que fem servir, sinó tot allò que no fem servir perquè a la millor només pertany a una sola varietat, però és solució única en aquesta varietat o té prestigi en aquesta varietat.
Vull dir, ja m'he eixamplat l'estàndard. Jo d'això em deia inicialment, en pla polític, es deia estàndard induït. Induït. És a dir, en el fons, és una estratègia. Induir perquè l'estàndard s'eixampli. Ara, més neutre és estàndard ampliat. Amb aquesta noció d'estàndard ampliat és amb el que pensem fer, si podem, que crec que sí, el nou diccionari, mira el Xavier, perquè el nou diccionari normatiu, que seria un diccionari compartit, compartit en l'obra i compartit en el resultat. I jo no vull dir-vos res més, en el cas de l'assessorament també tenim plans, però una de les coses més importants de les seccions de ciències, a part de la recerca feta en perspectiva de país, és el fet que produeixin discurs científic en català, perquè una llengua com el català no es pot permetre el luxe de no tenir recursos produïts naturalment en tots els registres de comunicació. No ens val que ens diguin els científics, és que de ciència no en fem en català, només la divulguem. No, perdonin, de ciència també se'n pot fer en català, perquè és que ningú t'ho impedeix, només hi has de posar una mica de la teva part. Per tant, produir discurs científic en català també d'alt nivell d'especialització. I amb això estem bastant compromesos amb el pla d'enfortiment de la llengua catalana en la recerca de la Generalitat. Acabo. Molt poc, insuficient, sou vosaltres que ho heu de jutjar. Nosaltres tenim, i això és important, el nostre full de ruta. És a dir, és allò que us he dit abans, per retir comptes has de saber on vols arribar. Nosaltres ho tenim tot això més o menys organitzat i estructurat, aquesta planificació general a curt, mitjà i llarg termini, demanem recursos i els anem buscant els recursos. Per exemple, es comença ara un projecte finançat per l'obra social de la Caixa que posarà a disposició de tota la població tota la informació de l'Institut. És a dir, l'arxiu complet, històric complet, ara n'hi ha el 35% només de digitalitzat. Doncs l'arxiu complet, però no només l'arxiu, sinó els vídeos, les fotografies, totes les monografies, les revistes, etc., en una sola plataforma, 3 anys, d'aquí 3 anys ja ha d'estar acabat, hi ha finançament suficient, i a més, volem retre comptes de manera transparent, i al setembre, no, a finals de setembre, començaments d'octubre, ho farem en una sessió en què tots els que són els nostres patrons i finançadors els cridarem per donar-los l'explicació del que hem fet, no donar-los simplement de manera freda els números que quadren, i esperem reforçar una mica més l'estructura i anar per aquest camí. Si d'això, d'aquest projecte, jo, sou vosaltres que heu de jutjar, no se'n diu que és innovador en el terreny de les acadèmies, doncs a mi que m'expliquin què vol dir innovació. I moltes gràcies.